Molt bé, perfecte. Doncs benvinguts al Parlament de Catalunya. Bé, doncs moltes gràcies. Tal com ha dit el Pau Morales, efectivament jo intervinc com a títol personal estrictament, no en representació de cap organització, perquè el que diré no de cap manera pot ser atribuït a una organització. Els agraeixo moltíssim la invitació a aquesta compareixença que em permet aportar el meu punt de vista en relació amb aquesta proposició de llei d'ampliació de les mesures urgents per fer front a l'emergència habitacional. Com poden imaginar, combrego plenament amb els objectius que es descriuen en l'exposició de motius de la proposta legislativa. Portem massa temps amb problemes d'habitatge que semblen irresolubles i que compliquen cada dia més la vida de moltes persones i la convivència de tots. Hem de posar fi als desnonaments de famílies vulnerables i hem de fer créixer l'oferta d'habitatge assequible, especialment de lloguer. En aquests dos objectius es sintetitzen les més de 9 pàgines de diagnosi del text que estem comentant i que jo comparteixo. En definitiva, això vol dir que, d'una banda, hem d'aturar la sagnia social de pèrdues d'habitatges que vivim tan dolorosament des de fa 12 anys i, d'una altra, que hem de ser capaços d'oferir un nou horitzó d'accés a l'habitatge a tots els que veuen com els seus ingressos s'aparten cada cop més del preu dels habitatges. Des de Catalunya s'ha legislat molt per abordar aquestes problemàtiques, però el fet que estiguem encara amb xifres alarmants d'emergències, d'ocupacions d'habitatges i de baixes taxes d'emancipació juvenil són senyals clars que les normes no acaben de donar els resultats que pretenen, que topen amb resistències que els resten eficàcia. Algunes resistències provenen de la gran complexitat del tema, això és evident, però des del meu punt de vista n'hi ha d'altres que provenen d'errors d'enfocament. Per això crec que ara tenen vostès una gran oportunitat de fer una anàlisi freda de les raons per les quals no ens n'acabem de sortir i de corregir possibles línies de treball que han demostrat no ser exitoses. Si m'ho permeten, començaré per una idea que hauria de ser al final de la intervenció. I això és que aquesta proposició de llei hauria de ser aprovada per unanimitat i hauria d'evitar donar peu a impugnacions i recursos d'inconstitucionalitat. Vostès em diran, ves per on, quina idea més original. Ja sabem que seria desitjable que això passés sempre. Però vull fer èmfasi en el fet que una normativa que afecta de ple interessos aparentment contraposats, si vol ser eficaç en els seus resultats, s'ha de plantejar com a objectiu previ a tots els altres aconseguir conciliar aquests interessos. Serà només per la via de la conciliació que s'assegurarà l'aprovació unànime i la certesa de la seva aplicació sense batzegades d'impugnacions. I vull insistir en aquest punt perquè portem ja massa experiència de passos endavant i endarrere que només contribueixen a introduir cada cop més inseguretat jurídica a tots els afectats per les lleis. I el que necessita el sector de l'habitatge és regles clares, estables en el temps, que donin la màxima seguretat interpretativa i d'aplicació. I començo per aquesta reflexió perquè he observat que en aquesta proposició de llei s'insisteix en alguns dels desenfocaments que tractaré i que, per tant, en comptes d'obrir vies d'acord, el més probable és que topi amb les mateixes pedres de confrontació de les normatives anteriors que, sense cap dubte, dificulten arribar a solucions operatives. Comencem pel primer desenfocament, el tipus de propietaris. En la llei 18/2007 va quedar establert que complir amb la funció social de la propietat implica 3 deures. El de la conservació de l'habitatge evitant el risc d'inseguretat de les persones, el de no tenir els habitatges buits i el de no provocar sobreocupació. Segons la llei, tots els propietaris són iguals a l'hora d'exigir-los el compliment de la funció social. I, per tant, introduir diferències entre tipus de propietaris amb l'objectiu d'exigir a alguns d'ells més obligacions que als altres ha d'estar perfectament estudiat i justificat. Des de l'any 2015, amb la llei 24/2015 i posteriorment amb el decret llei 17/2019, hem obert distinció entre propietaris, fonamentalment basada en el nombre d'habitatges de què disposa cada un. La pregunta que jo em plantejo és per quina raó un propietari que té 15 habitatges ha de complir unes obligacions que no ha de complir el que en té 14. Un argument que s'utilitza per justificar aquesta distinció numèrica és que, en disposar d'un major nombre d'habitatges, els propietaris poden influir decantant el mercat de manera oligopolística.
És aquesta una línia de pensament que ve de països on la figura dels grans propietaris és d'una tal dimensió que pot arribar a fer cert aquest postulat. Per exemple, a la ciutat de Berlín, 2 grans tenidors privats, 2, disposen de 250.000 habitatges a la ciutat, d'un mercat global d'1.280.000, és a dir, que ells sols controlen el 20% del total. Evidentment, aquestes són quantitats tan significatives i tan rellevants que justifiquen prendre determinades mesures. Però quan els grans tenidors disposen com a màxim de 1.300 habitatges, que és el cas del més gran propietari particular de Barcelona, això suposa un imperceptible 0,53% del total i, per tant, cau pel seu propi pes l'argument del risc de manipulació del mercat del que estem parlant. Però és que, a més, fixem-nos que en el cas de la ciutat de Berlín o en d'altres exemples que solen utilitzar, com Nova York, Viena, París, etc., es parla de grans tenidors en places concretes, que és on poden dur a terme aquestes suposades pràctiques desviadores del mercat. No es parla de grans tenidors d'un país o d'un territori més enllà de la ciutat o de la metròpoli. A la nostra legislació, en canvi, parlem de grans propietaris a Catalunya. És a dir, que un senyor que, per exemple, té 5 pisos a Barcelona i 10 a Lleida, resulta ser un gran propietari a Barcelona. I el que en té 12 a la ciutat, no. Com hem dit, el grau d'influència de tots dos sobre el comportament del mercat és irrellevant, però és evident que resulta arbitrari, injust i font de conflictes a l'hora d'aplicar la norma que el primer tingui unes obligacions que no té el segon. Descartat l'argument de la incidència en el mercat, l'altre sorprenent raonament que s'utilitza per fer la distinció és que els uns gaudeixen de més ingressos que els altres. És a dir, que a aquell que té més ingressos se li imposa una exigència de compliment de la funció social de la propietat superior a la resta. Però és que en el nostre sistema democràtic la solidaritat obligatòria, que ens interpel·la a tots, és establerta constitucionalment per la via dels impostos. Qui més ingressos té, més ha de contribuir a la hisenda, de manera que amb el conjunt de la recaptació el sistema hauria de poder proveir a tots els ciutadans els béns i serveis bàsics, entre els quals l'important servei de l'habitatge. És per la via fiscal que es regula la solidaritat del sistema i no inventant vies de solidaritat sectorials discutibles, incertes i susceptibles d'atemptar contra la Constitució. Per tot això penso que en el fons de la posada sobre la taula del concepte de grans tenidors amb unes obligacions addicionals a la resta hi ha una voluntat d'assenyalar uns responsables de la greu problemàtica de l'habitatge que estem patint. Estic d'acord que hi ha hagut problemes en aquest país que han provingut d'unes males pràctiques privades i, sobretot, d'una pèssima resolució dels problemes que no ha fet més que empitjorar allò que ja anava prou malament. Però aleshores el que cal és posar bé el focus de les responsabilitats. Anem a això. La bombolla immobiliària, a més de la fortíssima inflació dels preus dels habitatges, va tenir una conseqüència letal pel nostre país que va ser la sobreproducció d'habitatges. De manera que quan va esclatar, l'any 2008, es calcula que van quedar a Espanya més d'1 milió d'habitatges sense vendre, uns 200.000 a Catalunya. Aquests habitatges van passar per la via de les execucions hipotecàries directament dels promotors al sector financer, caixes i bancs. És a dir, que de sobte va irrompre a casa nostra una nova tipologia de propietaris d'habitatges, la principal característica dels quals és que no tenien ni tenen encara cap coneixement específic del sector. No són professionals i el seu únic interès és treure's de sobre el més aviat possible els pocs o molts habitatges que s'han trobat a les mans, en no ser aquesta la seva vocació. Aquests propietaris els vam haver de rescatar amb més de 70.000 milions d'euros i no van acceptar que una de les vies de solució del problema era lliurar a canvi els habitatges al sector públic. En cap moment es va plantejar aquesta via d'acord, que sí que es va fer a Irlanda, sinó que, a més, van exigir la creació d'una societat opaca, la Sareb, per treure els actius immobiliaris dels seus balanços i cobrir-los també amb diner públic la baixa valoració que els va pagar la Sareb. Tampoc la Sareb era ni és una societat especialitzada en la gestió d'immobles, sinó que la seva vocació és vendre'ls el més aviat possible, generant plusvàlues que desconeixem
i que, d'altra banda, no hem estat capaços d'exigir com a contraprestació dels ajuts concedits. Però aquests tenidors financers no en van tenir prou amb el més d'1 milió d'habitatges nous, sinó que, no acceptant les propostes de rebaixa del deute hipotecari que es van fer des de les organitzacions socials per les llars que no podien pagar les quotes de préstec, van efectuar i han efectuat més de 200.000 noves execucions hipotecàries, en aquest cas de llars, unes 17.000 a Catalunya, incrementant d'aquesta manera encara més el parc buit a les seves mans. Puc afirmar, amb coneixement de causa, que aquests propietaris ignoren exactament el que tenen. Disposen d'uns llistats d'ordinador amb uns valors d'immobles, però no saben ni on són, ni si estan buits realment o ocupats, ni en quina comunitat de veïns s'inclouen, desconeixen i, per tant, no paguen les despeses de comunitat i, per descomptat, no compleixen amb l'obligació de manteniment en bones condicions dels immobles. És justament en aquest parc on va irrompre el fenomen de les ocupacions sense títol habilitant, que s'han estès de forma incontrolada, alterant greument la forma lògica i justa d'accedir a uns habitatges, i que obliga l'administració pública a una tasca ingent d'anàlisi de cada situació per discernir entre ocupants vulnerables i no vulnerables. És aquí on rau el problema, en els operadors no professionals, que no estan complint els preceptes de funció social de tenir els habitatges ocupats i en bones condicions de manteniment, i que ens han dut a una complexitat de gestió social i pública mai coneguda, i que, en canvi, són els que van rebre ajudes públiques milionàries per evitar el seu col·lapse. Per tant, són aquests i els que els han anat rellevant en vendes successives dels seus parcs els que legítimament se'ls pot exigir més que a la resta. És en aquests en els que, en tot cas, cal posar el focus d'una major exigència d'obligacions. Pel que fa a la resta de propietaris, les obligacions han de ser iguals per tots, tant se val si disposen de 4, 9, 15 o 50 habitatges en una mateixa plaça o en el conjunt del territori. Proposo, per tant, per distingir entre propietaris amb obligacions especials i la resta, eliminar el criteri quantitatiu, que només distorsiona el mercat, i deixar el criteri de l'objecte social i de l'origen dels habitatges de què disposen, que és el que permet situar-nos veritablement en l'arrel del problema. I quina seria, a continuació, l'obligació diferencial que s'imposaria a aquests propietaris? Això em porta al segon punt que voldria tractar en aquesta compareixença, i és el lloguer social per a les llars que, per raó de la seva situació de vulnerabilitat, no poden satisfer les rendes del lloguer. La normativa catalana ha instituït l'obligació d'oferir lloguer social als conceptuats com a grans propietaris i aquesta proposició de llei encara reforça més la idea. Tot i que la figura del lloguer social obligatori no existeix en cap altre país, jo comparteixo aquesta exigència sempre, com he dit abans, que s'acoti al concepte de gran tenidor. Però és clar que això ens deixaria sense protecció a moltes llars vulnerables que no viuen en habitatges de grans tenidors. I crec que és en aquest punt on també hem de fer un gir en el plantejament i fer entrar en joc la responsabilitat pública. O dit d'una altra manera, on ha d'entrar en joc la concertació entre el sector públic i el sector privat. La responsabilitat primigènia de garantir el dret a l'habitatge és de l'administració pública, com ho és la de garantir el dret a la salut o a l'ensenyament. Si l'administració pública, amb els recursos de parc propi, no pot atendre totes les necessitats de llars que no poden fer front als preus del mercat privat, pot recórrer a l'ajuda, a la concertació, a la complicitat amb el sector privat. De la mateixa manera que ho fa en els serveis de salut, amb la concertació amb la sanitat privada, o en els serveis d'ensenyament amb la concertació de places escolars. D'aquesta mateixa manera, l'administració pública hauria de concertar habitatges de lloguer social amb el sector privat. El sector privat ha de ser un aliat, un còmplice de l'administració pública en aquesta difícil missió i no un adversari a qui assenyalar amb el dit. Si volem avançar no només en la millor utilització del parc existent, sinó també en l'ampliació de l'oferta de lloguer, seríem uns il·lusos si penséssim que això ho farem només amb iniciativa pública. Ens cal que s'afegeixin a aquest repte promotors privats professionals que vegin lògiques i raonables les regles del joc. Però si seguim dient que cal obligatòriament fer lloguer social a propietaris de més de 10 habitatges, jo o 15,
Jo els asseguro que no es produirà a casa nostra cap més promoció de lloguer, que no sigui pública o protegida, és a dir, minoritària. No hi ha cap possibilitat de fer promocions de lloguer viables de menys de 15 habitatges. És un contrasentit i un absurd demanar, d'una banda, que el sector privat s'impliqui més en el lloguer i, d'altra banda, introduir una obligació que fa saltar pels aires qualsevol estudi de viabilitat futura d'una promoció o d'una inversió. Cal lloguer social? Per descomptat que sí. Però qui l'ha de proveir i com? En primera instància, l'administració pública incrementant el seu parc. En segon lloc, fomentant el lloguer protegit. En tercer lloc, fent-lo obligatori als grans tenidors del sector financer, tal com els he descrit abans. I en quart lloc, concertant-lo amb la resta de propietaris privats. Proposo, per tant, l'establiment de la figura del lloguer social concertat. Tenim exemple d'aquest tipus de concertació en els programes de lloguer per persones en situació d'emergència d'alguns ajuntaments de Catalunya, el principal dels quals el de Barcelona. L'administració pacta amb el propietari el lloguer que es considera just i li assegura el cobrament aportant la part que no pot pagar el llogater vulnerable. És així de senzill. I més recentment, per exemple, també s'ha introduït aquesta figura en la compensació a propietaris afectats per la suspensió de desnonaments de persones vulnerables establert pel Reial Decret Llei de 11/2020 o el programa de reallotgem de la Generalitat de Catalunya instituït el desembre del 2020 i reforçat el 27 de juliol d'enguany. Evidentment, aquest tipus de polítiques exigeixen un esforç pressupostari gran que compet no pas al poder legislatiu, sinó a l'executiu. Però no podem pretendre fer política d'habitatge sòlida mantenint uns pressupostos que no arriben al 0,1% del PIB, quan la mitjana europea és del 0,6%. De fet, el pacte de govern entre Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP va establir que el pressupost d'habitatge a Catalunya havia de situar-se en 1.000 milions d'euros anuals. Si es complís aquest important compromís, podríem començar a pensar que s'obre la porta a la resolució real i efectiva dels problemes i trauríem pressió sobre aquesta cambra. També ho faríem racionalitzant l'actual despesa pública que s'amaga en epígrafs de serveis socials com pagaments a pensions i altres allotjaments que no fan més que pal·liar el dèficit de recursos en política d'habitatge. Els deixo a continuació les dues esmenes que es podrien introduir en la proposició de llei que estan estudiant i que donarien solució als dos problemes que els he plantejat. Crec que aquest seria el camí de la veritable estabilitat jurídica, tant per als propietaris com per als llogaters, punt en el qual els seus interessos són absolutament coincidents. Moltes gràcies.